doncs parlem d'alumnes que tenen necessitats educatives que tots coneixem i que tots sabem tractar superbé, però se'ns obliden una miqueta les altres capacitats, ens queden aquí com una mica despenjades, no? I aleshores doncs, agrair aquesta oportunitat per visibilitzar també aquest tipus d'alumnat. ¿Vale? I les que em coneixeu ja ho sabeu, jo acostumbro a arrencar acelero. La Vanessa ho ha dit molt bé, aneu apuntant, aneu preguntant. Com que jo ara presentaré, no us veuré, però la Vanessa m'avisa. ¿Vale? A veure si em surt bé. Veieu la pantalla? Sí, Laura. Sí. Vale, és que jo ara no us veig, o sigui, vaig a cegues. Vale? Bé, doncs anem a parlar de les altres capacitats, dintre de l'aula inclusiva. Aleshores, hi ha un marc conceptual que totes i tots segurament que ja coneixeu, però que crec que és important que tinguem present, que són aquests decrets que us he anotat aquí. Seria el decret 299 de 1997, o sigui, el 97 ja se'n parlava d'això, i justament és aquest, el que preveu les adaptacions curriculars i la flexibilització de l'escolarització per als alumnes amb altes capacitats. Després tenim l'article 83 de la llei 12 del 2019, que també diu que en el projecte educatiu de cada centre s'han d'incloure totes aquelles mesures que necessiten aquests alumnes d'altes capacitats per poder tant identificar-los com poder atendre'ls correctament. Aquesta normativa després la tindreu linkada al final del Canva. Després hi ha la resolució d'educació, d'ensenyament, 1543 de 2013, de 10 de juliol, que aquest sí que parla única i exclusivament de les altes capacitats. És una resolució curteta, em sembla que ara són 5 planes, no hi ha més, i només parla de les altes capacitats, de les seves característiques, de la tipologia, de com atendre, de les mesures que podem aplicar, però només d'altres capacitats. I després tenim el famós decret d'inclusió. Aquí sí que és veritat que jo volia remarcar, recordem que les altes capacitats es considera com a alumnat amb necessitats específiques de suport educatiu, no vinculades a necessitats educatives especials, perquè després a l'hora d'identificar, de fer informes i tot plegat, a vegades es complica una mica la cosa, perquè hi ha moltes famílies en aquests àmbits que et venen dient és que el meu fill és d'altes capacitats i el vull canviar d'escola. Això ens hem trobat moltes vegades i ens trobarem. Aquests alumnes no generen reserva de plaça al no estar reconegudes les altres capacitats com a necessitats educatives especials. Valents? Passo. Us he posat... Ai, espera, que se m'ha posat directament. Us he posat un vídeo que va fer la FANJAC, la Fundació de Nens i Joves amb Altes Capacitats de Catalunya, d'altes capacitats, que està una a Barcelona, i us he posat un fragment d'aquest vídeo. El vídeo sencer estarà linkat també. El poso, si no el sentiu, no es veu bé, qualsevol cosa, sisplau, ens ho dieu, perquè us posaríem l'enllaç al xat perquè el pugueu seguir i el pugueu veure i escoltar. Para que només tenim 15 minuts. Una en la que aceptar a los niños de altas capacidades tal y como son, hacerles trabajos más o menos de su altura. No, like having to like sit there and having to be told what to say. O sigui, dues persones del mateix curs que ho dividíssim en gent de diferents nivells. I grups reduïts de nivells semblants o iguals. I els que tenen més potencial que els fessin pujar més, que els deixessin via lliure. I de música també. Los profesores se pudieran adaptar más a las capacidades de cada alumno y que no hubiera un paso fácil. Experiències bones. Puc fer preguntes? Sí, puc fer totalment preguntes. Classe de coneixement del medi. Vaig fer 32 preguntas. A mí me ha gustado cuando cada viernes salíamos con un grupo a hacer unas cosas
extra. I em dic en callers perquè al final no podien respondre totes. Esta vez habíamos estado para yo lo que salga en este curso y hicimos trabajos muy interesantes y Posar dos gots sobre el petit i el got volen representar una part. Él y otro profesor hacían las clases muy dinámicas. Llavors emplenava el got fins a dalt i el got gran fins a la meitat o menys. Se notaba que les gustaba la asignatura. I llavors em deia que aquí arribaria més lluny. El que té més potencial però que l'aprofita menys o el que té menys l'aprofita al tope. I jo, clar, el que té menys no l'aprofita al tope. I jo toco instruments, fem obres de teatre, interpretem amb els instruments, els personatges. Hi ha una obra de Barberes que tenía su edad, como habían pasado cursos sin tenerme tanta envidia algunos, y otros era simplemente por fastidiar. A veces hago la siguiente tarea. Però una nova escola accelera el curs. A la profesora y a veces me pongo a leer. Y pocas veces me dejan ponerme a jugar. Que l'escola està molt bé, en quant a nivells, de la manera que han rebut. I espero que segueixi així, que no només sigui una cara única de presentació. Bueno, és un fragment curtet, el vídeo sencer dura 12 minuts, crec. Aleshores, aquest és una mica representatiu, no? A mi m'agrada aquest tros justament perquè aquests nens amb altes capacitats al final demanen una mica el mateix que demanaria qualsevol altre alumne, no? Més pati, aquests agrupaments flexibles de què en parlen, les adaptacions, no? Que ens adaptem una miqueta a ells, classes dinàmiques i sobretot estar motivats, no? A mi m'agrada molt la part aquesta que la noia parla dels profes, no? I de com es noten o com perceben ells que hi ha profes que, s'ho creuen allò que diuen, no? I això potser és una cosa de les més importants en les que hem de reflexionar, perquè és molt important creure'ns allò que diem, perquè ells també s'ho creguin. No sé si hi ha preguntes, si hi ha alguna cosa. Vanessa, avisa-me, porfa. L'atenció a la diversitat és un enfocament inclusiu en els alumnes d'altes capacitats. És important identificar aquests alumnes, però la identificació no ha de ser única i exclusivament per posar l'etiqueta. Perquè aquests alumnes són uns alumnes que, com altres alumnes, quan fem una identificació amb alumnes que tenen aquestes necessitats de suport específic, necessiten suport en diferents àmbits. En concret, en l'àmbit personal, a l'àmbit social i a l'àmbit intel·lectual. No ens podem descuidar. Moltes vegades identifiquem aquests alumnes per un CI. No caiguem en aquest parany. L'alumne és una persona, té altres àmbits, té altres contextos que també s'han de valorar. Un alumne identificat com altes capacitats a nivell personal necessita d'un ambient que sigui agradable, en què s'afavoreixi la seva participació i tenint en compte que no sempre serà excel·lent en totes les tasques que se li proposin. I no passa res, continuarà sent un alumne amb altes capacitats. El que passa que potser hi ha una tasca que no el motiva tant, una tasca que no li agrada tant o que en aquell moment no se li dona tan bé. Però hem de tenir present que són uns alumnes molt autoexigents amb si mateixos i aleshores si nosaltres també el que fem és, ostres, és un alumne amb altes capacitats, ha de ser brillant amb tot. El que estem fent és que aquesta autoexigència creixi i provoquem angoixes, provoquem problemes a nivell emocional. A nivell social, aquests alumnes hem d'intentar incloure'ls a vegades dintre del grup, sense comparar-los, animant-los. Els hi podem dir, ei, podeu ajudar els companys, podem intentar crear un ambient de confiança. Un ambient de confiança també moltes vegades és important en aquests casos que es creï des de la humilitat, perquè a vegades aquests alumnes poden anar molt, entre cometes, de sobradillos, en plan, nosaltres ja ho sabem fer això, no cal que ens hi esforcem. No, hem de provocar reptes en aquests alumnes, hem de provocar que tinguin interessos, que tinguin inquietuds i que aquestes inquietuds, aquests aprenentatges que moltes vegades poden arribar a fer de forma autònoma, siguin capaços de compartir-los amb els seus companys. Tots poden aprendre, tant els alumnes d'altes capacitats com els altres alumnes. És una relació bidireccional. I a nivell intel·lectual, que moltes vegades és el primer que ens ve al cap quan parlem d'alumnes amb altes capacitats, hem d'intentar, sobretot, que no s'avorreixin,
Moltes vegades pensem, com deia aquell noi, aquest nen, que anava amb la samarreta del Barça, deia, és que vaig hago más faena. No, més feina no és fer-ho bé. Hem de proposar feines que siguin engrescadores, feines que no suposin repetir 50.000 vegades una activitat que ells ja tenen assolida. Perquè si nosaltres el que fem és donar més volum, però no més qualitat, el que estem fent és que aquests alumnes s'avorreixin, que perdin la motivació. Són alumnes que els agrada aprendre, però els hem de donar la facilitat de dir què t'interessa, partint dels seus interessos, com fem amb altres alumnes, partint dels seus interessos per provocar aquesta motivació dels aprenentatges. Què és important en aquest sentit de tasca del profe? Els profes el que hem de fer moltes vegades és dissenyar anticipadament aquestes tasques, tenir present que tenim un alumne amb aquestes característiques que potser si parlem d'un tema que el motiva, com poden ser els planetes, anirà una mica més enllà i plantejar dintre de la mateixa tasca alguna petita tasca de recerca, per exemple, utilitzant les noves tecnologies, que els pugui engrescar, que els pugui fer continuar endavant i sentir que són molt útils i que es compta amb ells, que participen. La participació d'aquests alumnes a l'aula és molt important i ens els podem fer nostres, perquè quan veuen que hi creiem en ells, ells es confien. Després hi ha unes característiques. Jo, quan parlem de característiques dels alumnes amb altres capacitats, és com quan parlem de característiques d'alumnes amb altre tipus de casuística, amb altre tipus de diagnòstic. No són per tots els alumnes, són unes característiques generals. No tenen per què donar-se totes, no tenen per què donar-se amb tots els alumnes, és flexible. Però sí que és veritat que hi ha uns prototips, diguem-ne, que es poden donar, que s'acostumen a donar. Per exemple, a l'àmbit físic tenim que caminen abans i que parlen fins 4 mesos abans que els altres infants. Aquests alumnes són precoces, caminen abans i parlen abans, sí que és veritat. És més probable l'ús d'ulleres. Acostuma a ser no només per al tema de les pantalles, que també s'enganxen com altres alumnes, sinó perquè tenen tendència a ser molt perfeccionistes, aquests alumnes. Aleshores, es poden estar molta estona fent una cosa molt concentrats, molt tancats en si mateixos i acaben forçant tota la part visual. Des del naixement presenten una salut superior. Això ho diuen els experts. Jo no... Suposo que és també cosa de genètica, de sort, de moltes coses. I poden tenir més dificultats en l'ús motriu i algunes vegades en l'escriptura. Moltes vegades aquests alumnes es creuen que ja saben moltes coses i aleshores la part d'escriptura no s'hi fixen gaire. I al no fixar-se poden tenir dificultats. I en l'ús motriu, a nivell motriu, malgrat caminen abans, sí que és veritat que no són tan àgils a nivell motriu a vegades, perquè diguem-ne que ells prioritzen tota la part més de coneixement, més relacionada amb l'intel·lecte, que no passa per motriu. No vol dir que no hi hagin alumnes amb altres capacitats que siguin uns cracs a nivell d'esport, però no acostuma a ser el cas. A nivell intel·lectual, les característiques, a nivell de llenguatge primerenc, o sigui, el que van adquirint en un moment inicial de l'adquisició del llenguatge, és més ampli. Adquireixen vocabulari molt més ràpid, utilitzen estructures verbals i gramaticals riques i àmplies abans que altres alumnes, es qüestionen temes complexos per la seva edat. Són aquells alumnes que et fan unes preguntes que dius ostres, és que jo no m'ho he preguntat. I hem de ser capaços, en el moment en què et ve un alumne i et fa una pregunta que tu no saps respondre perquè ni te l'has preguntat o perquè no ho saps, de dir-li escolta, mira, és que jo no ho sé tot, no passa res, ens ho mirem. Mira, tenim ordinadors, tenim tablets, busquem per internet, no? Mirem a veure i aprenem tots dos. Això als alumnes, a aquests alumnes els agrada. No els agrada, no? Com deia aquell noi que diu vaig fer 32 preguntes i em van dir que s'ha acabat, que no me les podien contestar totes. En comptes d'enfocar-ho de la manera de no te les puc contestar totes, és mira, jo no ho sé tot, anem a buscar, anem a mirar. Són molt sensibles i perceptius. Això és un aspecte que és molt important tenir en compte.
el que els diem s'ho poden arribar a prendre com un atac personal. Ho poden viure com que, bueno, són los peores del mundo, no els estimem i estan allà pues perquè els pares els han portat, no? Són molt, molt sensibles aquests alumnes. Qualsevol cosa que ells veuen que no, són molt empàtics, tenen molta capacitat empàtica. Se n'adonen molt, molt de que si tu li dius una cosa estàs sent sincer o no ho estàs sent. I t'ho poden dir, és que m'estàs dient això, però no t'ho creus ni tu. O sigui, hem d'aprendre, no?, o bé no dir-los, entre cometes, mentides o dissimular molt, molt bé perquè ells se n'adonen d'aquestes coses. Tenen un sentit de la percepció molt desenvolupat. I després resolen problemes amb estratègies metacognitives que exigeixen major maduresa. Són alumnes que et resolen un problema que tu diries, ostres, però com ho has fet? Te'l fan bé, però tu no estaries capaç. Tu ho faries d'una altra manera fent servir tècniques i estratègies molt més bàsiques, molt més primerenques, no? Que tu els demanaràs a altres alumnes. I tindràs un mateix alumne que et farà un problema i un altre alumne amb moltes capacitats que et farà el mateix problema i veuràs, ostres, quina manera més diferent, no? Per això, allò que deia abans, que aquest alumne que ha resolt aquest problema d'una manera molt diferent, doncs, jolines, explica'ns com ho has fet, no? Donar-li aquest protagonisme que li va bé, perquè representa que el tenim en compte i això és important. Més característiques, són més precoços amb les funcions mentals, o sigui, les fan servir abans i més ràpid, tema memòria, tema atenció, tema concentració, tot això, ells molt més ràpid. Són capaços d'estar-se hores veient una pel·lícula que els agrada quan són molt petits. Molta curiositat per temes diferents. No tenen un tema recurrent, pot ser que sí, però no tenen un tema recurrent que sempre li donin voltes. No. Avui estic superinteressat amb els planetes, que deia abans, i demà m'encanten els dinosaures. Però vull tenir tota la informació. Aquell focus d'interès que tinc en aquest moment, per mi és el més important del món, tot i que demà serà un altre, i en aquest mateix moment jo necessito tenir tota la informació. I la busquen, la pregunten i la troben. O sigui, això és veritat. Aprenen amb molta facilitat i rapidesa i actuen de manera persistent amb els seus interessos, una mica relacionat amb el que us deia. O sigui, si tenen un interès, ells han de saber-ho tot d'aquella cosa. Prefereixen el tracte amb els adults. Això té una connotació, bueno, és una arma de doble filo, no? Perquè prefereixen el tracte amb els adults, per què? Perquè l'adult és la font d'informació. Un company de la meva edat segurament no em podrà respondre les meves inquietuds. Un adult és el meu referent i segurament que sí que ho podrà fer. Problema que aquí, per això deia que és una arma de doble filo, hem d'intentar que aquests alumnes, com abans dèiem, s'integrin dintre del grup d'iguals. Al final, la societat ens fa relacionar amb grups d'iguals, de diferents característiques, però coetanis. I hem de potenciar aquestes relacions dintre del grup classe. Tenen una capacitat d'atenció i memòria i observació, excepcional. Si no hi ha un raonament profund que ho fonamenti, no accepten l'autoritat. O sigui, sí, tu ets l'adult, tu m'has dit que això és d'aquesta manera, però raona-m'ho. Si no m'ho raones i el teu raonament a mi no em convenç perquè el que m'estàs dient és perquè calli la boca, no et faré cas i no m'ho creuré. Aquest és una mica el raonament que fan aquest tipus d'alumnes. I freqüentment fan moltes preguntes i aquestes són complexes, que això a vegades ens costa una miqueta, perquè fan unes preguntes, que és el que dèiem abans, jo no me les havia plantejat. Hem d'aprendre a ser humils també en aquest sentit. Poden tenir idees que aparentment poden semblar absurdes. A vegades, jo això ho relaciono molt amb que ells estan moltes vegades en el seu món. Ells estan pensant, ells estan maquinant, tu els estàs parlant i ells estan pensant. I de sobte, sense venir al cas, aboquen allò que ells estan pensant. I tu en aquell moment et quedes així en plan, i ara això a què ve? Per això, aparentment, poden semblar absurdes. Però si ens molestem en dir, escolta, i això ara, a què venia? I t'ho expliquen, te n'adones que era aparentment, que en realitat la idea era bona. Mostren habilitats matemàtiques des de petits i mostren tendència a inventar-se jocs i normes noves. Aquestes normes noves que s'inventen els acostuma a agradar molt que els altres les compleixin i s'acostumen a enfadar molt si els altres no les compleixen o no les accepten. Solen ser bastant
rígids en aquest sentit, perquè ells, les normes que fan no és una norma perquè sí, perquè lo digo i punto. És una norma que ells et raonen. Aleshores, no acaben d'entendre per què. Si és una norma raonada, la resta no l'accepta, i pot tenir algun conflicte. En l'àmbit emocional, una miqueta, ja ho he anat parlant una mica, però bueno, tenen expectatives molt altes, o sigui que són molt crítics amb ells mateixos. Els hi costa una miqueta estar contents amb les tasques que ells realitzen, ells mateixos se n'adonen o creuen que no estan prou bé i poden repetir una tasca i al final no acaben d'estar contents, però diuen, bueno, doncs ja està, aquesta mateixa, no? I tenen alma de líder, que dic jo a vegades, no? Són alumnes que tu els veus i sense adonar-se, des de ben petits, estan en un parc, estan en un pati, estan a l'escola i els veus que, ostres, és que és un líder, els altres el segueixen i no ha fet cap esforç. Simplement li surt, no? Perquè són alumnes que organitzen, que planifiquen, que tenen idees, que els altres diuen, ostres, doncs jo no ho he pensat, però s'hi sumen. Això que comentaven abans, que tenen una gran sensibilitat cap als que els envolten, mostren preocupacions en temes de justícia i moralitat. Això és una cosa que costa. Costa bastant que ells hi entrin. I costa perquè quan un alumne amb altes capacitats veu una injustícia, la veu i se la creu. I per molt que li diem és que no pots fer res, ell veu aquesta injustícia i la vol canviar. Voldrien canviar el món. Voldrien fer un vestit a mida. Per això li pot generar conflictes i manca d'adaptació amb l'ambient. Perquè si tu l'ambient que t'envolta el veus injust, t'acabes enfadant, t'acabes, entre cometes, rebotant i això fa que a vegades estiguis una mica inadaptat. I l'àmbit creatiu, que també és un dels àmbits fonamentals amb els alumnes d'altes capacitats. Tenen molta curiositat, mostren molt interès en assumir reptes, que això és el que dèiem abans. És important quan plantegem activitats per a aquests alumnes que els suposi un repte, que els suposi una innovació, que els suposi una cosa nova. Plantegen formes originals de resoldre les situacions i els problemes i mostren una gran flexibilitat i fluïdesa de pensament. Les tipologies. Important. Hi ha tres, o sigui, les altres capacitats, diguem-ne, que seria la bombolla gran i dintre d'aquesta bombolla en tindríem tres bombolles petites. La superdotació intel·lectual, que només la podem diagnosticar o la podem classificar, identificar amb alumnes a partir dels 12-13 anys d'edat, que se suposa que la maduració de la capacitat intel·lectual ja s'ha assolit, i són alumnes que tenen un elevat nivell de recursos, tant en capacitats cognitives com en aptituds intel·lectuals, ja sigui el raonament lògic, la gestió perceptual, la memòria, el raonament verbal, el raonament matemàtic i l'aptitud espacial. Són alumnes excepcionals que destaquen en tots els àmbits. Després tenim els talents simples i els complexos, que aquests alumnes són alumnes que destaquen, per exemple, un alumne superbo en mates, doncs seria un talent simple. Un alumne superbo en llengua, doncs el mateix, o en música. Un alumne que destaca sobretot en una de les matèries, en un dels àmbits, tindrien un talent simple. Quan aquest alumne, en comptes de tenir-ne només un, en té una combinació de diferents talents simples, com podrien ser les matemàtiques i la part de raonament lògic, seria un talent complex. I després, al final, tenim al final o al principi, o potser hauria d'estar el primer, tenim la precocitat, que són aquells alumnes que no arriben als 12-13 anys, que representa que estan desenvolupant la seva capacitat cognitiva i destaquen. Són aquells alumnes que són petits, que amb molta precaució diem, ostres, pensem que pot ser una precocitat. Perquè què vol dir? Que tenen les mateixes característiques que els alumnes superdotats o que els alumnes amb talent simple o complexa. Però, una vegada s'assoleix aquesta maduració, ostres, doncs no es pot confirmar aquestes altres capacitats perquè de sobte és com que s'ha anat equiparant a la resta del grup. I això passa amb alumnes petits que destaquen perquè estan molt motivats o perquè a casa estan molt
molt estimulats, perquè tenen molta motivació per l'escola i en uns primers anys, en uns primers cursos, el veus que destaca amb alguna matèria o amb més d'una, però després, a mesura que va creixent i que els aprenentatges i els continguts es van complicant, veus que es va equiparant. Pot destacar una mica per sobre, però ja no destaca tant per sobre de la mitjana o de la resta del grup. L'avaluació psicopedagògica. És molt important tenir en compte això que deia al principi. No ens podem basar només en un CI. Moltes vegades et diuen que aquest nen té un CI de 120, ja és unes altres capacitats. Ei, ojo, anem amb una mica de cura, perquè no podem agafar un alumne i quantificar o detectar les seves necessitats única i exclusivament basant-nos en un número. Ens estem equivocant. Hauria de ser una avaluació multidimensional i global. S'haurien de mirar les capacitats intel·lectuals, clar, sí, s'ha de mirar, però també s'ha de mirar la motivació d'aquest alumne, les capacitats creatives, com està aquest alumne a nivell social i a nivell emocional. I s'ha de tenir en compte per fer aquesta valoració tant el context educatiu com el familiar com el social. O sigui, aquest alumne l'hem de valorar des de diferents àmbits, no només la part acadèmica, sinó també la part familiar i la part més social. Després, quantitativa i qualitativa. Això vol dir que faríem servir aquestes proves psicomètriques que totes vosaltres sabeu que los EAPeros nos encanten i que passem, vinga, va, a cascoporro a vegades, no? Juntament també amb guies, amb qüestionaris, amb entrevistes. Entrevistes tant amb la família com amb l'escola. Pensem que aquests alumnes passen moltes hores a l'escola i moltes vegades els professors són els qui detecten aquesta necessitat. Aleshores, en aquest sentit, també al final de tot hi ha linkada la guia d'altes capacitats del departament, que té unes graelles on es pot valorar els indicadors que poden indicar que aquest alumne pot ser un alumne amb altes capacitats. I contextualitzada i normalitzada perquè ha de ser una avaluació que tinguem clar que està pretesa per detectar les variables que afavoreixen la satisfacció de les seves necessitats. O sigui, per què ens plantegem fer una avaluació d'un alumne determinat? Perquè hem vist que té unes necessitats, no sabem ben bé com donar-los resposta i aleshores decidim fer aquesta avaluació. No, com dèiem al principi, només per identificar i posar una etiqueta a aquest alumne. No, posem cara i ulls a aquestes valoracions. Després, les estratègies per atendre els alumnes amb altes capacitats. Tenim les mesures universals. Quan parlem de mesures universals, tots i totes ja sabeu perfectament de què estem parlant perquè com que tenim el decret d'inclusió, sabem totes de què estem parlant. I les fem servir sempre amb alumnes amb necessitats específiques de suport educatiu quan tenen dificultats per accedir a aquests aprenentatges. Doncs el mateix faríem amb un alumne amb altes capacitats. També faríem un desplegament de mesures universals, addicionals i intensives. Les universals, ja ho sabeu, són aquelles mesures que realitza el docent dintre de l'aula, que es fan a través de la implementació d'estratègies metodològiques i organitzatives amb la finalitat d'ajudar aquests alumnes. Tenim uns alumnes que, pel motiu que sigui, no assoleixen els aprenentatges i dins de l'aula el docent desplega una sèrie de mesures de les quals es beneficia tot el grup classe i estem afavorint també, en aquest cas, els alumnes amb altes capacitats. El mateix que amb altres alumnes, establirien també diferents criteris d'avaluació ajustats a les necessitats de tot el grup classe en funció dels objectius que ens programem. Com a addicionals, afavoreixen l'ampliació dels aprenentatges a través de diferents recursos, materials i continguts amb l'objectiu d'estimular l'aprenentatge i motivar els alumnes. Torna a sortir, que és superimportant, estimular i motivar aquests alumnes. I en aquestes estratègies destaca l'ampliació curricular per aprofundir en algun centre d'interès, que podria ser allò que parlàvem abans. Tenim un centre d'interès que estem treballant a l'escola els planetes. Doncs busquem la manera d'ampliar d'alguna manera perquè aquest alumne busqui informació
m'ho invento, per exemple, aquest alumne diu és que jo m'agrada Saturn. Doncs vinga, tu buscaràs informació sobre Saturn i després ens ho explicaràs a tots, no? D'aquesta manera estàs fent una ampliació curricular aprofundint aquest centre d'interès. I l'enriquiment en els processos d'aprenentatge faríem aquesta ampliació i després faríem participar aquest alumne, no? I suprimim els continguts que ja domina molt bé. I el que dèiem, si nosaltres hi ha un contingut que l'alumne el domina superbé i ens entestem, perquè com que els altres triguen una setmana en assolir aquest contingut, aquest també ho ha de fer, l'estem fent que s'avorreixi, que es desmotivi i que a vegades fins i tot pugui fer conducta dintre de l'aula, no? Aleshores, si nosaltres combinem aquesta ampliació amb aquest enriquiment, podem tenir els altres alumnes fent una tasca concreta sobre els planetes en general i aquest altre alumne fent servir qualsevol mitjà tecnològic buscant informació sobre un planeta. Després, aquesta informació la comparteix amb els altres i hem aconseguit que mentre que els altres estan assolint el nostre objectiu, ell també estigui assolint els seus. Com a intensives seria la flexibilització, que pot ser parcial o pot ser una acceleració. És flexibilització o acceleració, perquè el que estem fent és escurçar el temps en el que l'alumne està dintre del sistema educatiu. Es pot anticipar l'inici de l'escolaritat obligatòria i el batxillerat o bé reduint la durada d'aquesta etapa educativa. L'acceleració total és que el passem de curs, perquè ens entenguem. L'acceleració parcial és que tenim un alumne amb un talent matemàtic, doncs aquest alumne només l'accelerem a les matemàtiques. I després tindríem l'agrupament d'alumnes amb característiques semblants que en el moment en què ens trobem és bastant complicat trobar-te en una escola amb diferents alumnes que tinguin característiques semblants i que ens permetin un agrupament. Però és genial, perquè a ells els agrada. Si recordeu el vídeo del principi, fins i tot hi havia un noi que ho deia, ostres, agrupar-nos amb alumnes que pensin igual que nosaltres, que tinguin les mateixes motivacions. Això a ells els hi va bé, perquè veuen que no són els únics, moltes vegades se senten el bitxo raro, perquè són diferents a la resta i això no ens agrada, sempre volem encaixar. I aleshores el que fan moltes vegades és, o bé s'aparten del grup, s'aïllen i es queden sols, o bé el que fan és fer conducta, suspendre, per poder encaixar. Aleshores, quan aconseguim fer aquests agrupaments, què passa? Que ja no és l'únic del grup. Hi ha altres nois que tenen la seva mateixa edat, que comparteixen els seus interessos, que comparteixen les seves inquietuds i que es poden anar compartint aquestes coses, compartir vivències. A tot ens agrada, dir, doncs a mi m'ha passat això, doncs a mi m'ha passat l'altre. Doncs aquests alumnes també ho necessiten en el seu nivell. I en aquest sentit és important, doncs, hi ha diferents associacions, hi ha diferents institucions que cerquen justament això, aquest agrupament d'alumnes que val la pena conèixer i que val la pena potenciar una mica en aquests casos. I després tenim els plans individualitzats. Sabeu perfectament el que són els plans individualitzats perquè n'esteu farts i fartes de fer-ne. En el cas dels alumnes amb altes capacitats és exactament el mateix, partint del currículum ordinari, fent les adaptacions i es poden modificar els objectius, afegint-ne d'altres, o sigui, no és una cosa que dius el faig a dia, m'ho invento, 1 d'octubre i està igual, no es pot modificar per res fins al dia 20 de juny. No. Ens anem a adaptar. Però és el mateix exactament que faríem amb una altra tipologia d'alumnes. Aleshores, aquí, en aquesta diapositiva que tenim, són diferents estratègies per atendre alumnes amb altes capacitats. Jo vaig provar els links i funcionaven. Són diferents webs, primer, on s'explica què són els racons, hi ha exemples, els racons d'ampliació, els projectes, l'aprenentatge cooperatiu, tots són no només la teoria, sinó que també hi ha la part més pràctica on s'explica com aplicar-ho a alumnes amb altes capacitats. O sigui, no és que parlin dels racons en general, que d'això segur que en sabeu més que jo, sinó que parlen d'aquests racons, però adaptats als alumnes amb altes capacitats. Que això a vegades va bé perquè tu et trobes amb un alumne i et diuen doncs fes un enriquiment
curricular i dius, vale, sí, però i com el faig, no? I comences a remenar, comences a buscar i a vegades costa de trobar, no? Doncs jo he fet una mica un recull així de diferents recursos, de diferents estratègies que van bé pels alumnes amb altes capacitats. El mateix exactament amb els aprenentatges basats en problemes, amb els web quests, la tutoria entre iguals, els grups interactius i la tutoria personalitzada. Torno a repetir, és tot enfocat a alumnes amb altes capacitats. Això no treu que pugueu fer un cop d'ull, si us ve de gust, si teniu temps, allò que deia la Vanessa, si no tenéis vida i teniu temps i voleu fer, no s'ha de més que feu un cop d'ull perquè, tot i que sigui enfocat a alumnes amb altes capacitats, moltes vegades ho podem fer extensiu als alumnes que tenim dins l'aula. Les orientacions educatives, que això és una cosa que jo crec que interessa, caldria, i tornem una mica a repetir perquè quedi clar, me repito un muntó perquè després us en recordeu de tot. Caldria adaptar els aprenentatges al ritme dels alumnes amb altes capacitats. Aquí és molt important el que ja he anat dient, evitar que s'avorreixin i oferir-los diferents opcions per resoldre una tasca. O sigui, una mateixa tasca es pot resoldre de diferents maneres, no? Busquem-ne. Com la resoldries tu? Doncs mira, jo ho faria així. Doncs i tu com ho faries? Doncs jo ho faria d'aquesta manera, no? I buscar diferents solucions per a una tasca. Aquestes tasques, quan més funcionals i més properes a la vida quotidiana puguin ser, millor que millor, perquè més utilitat tindran per ells i més els motivarà i més els enganxarà a fer-les. Diu, afavorir la utilització d'habilitats cognitives d'alt nivell. Amb això seria fer servir, sobretot, el pensament abstracte. Són alumnes que són molt bons en pensament abstracte. Tenim els alumnes amb altre tipus d'ANS que punxen justament en el pensament abstracte. Doncs aquests no, aquests justament és el seu punt fort. Aleshores, aquest punt fort val la pena exprimir-lo, val la pena utilitzar-lo en el nostre favor perquè ens ajudi amb aquests alumnes que tenen dificultats. Recordem que són alumnes molt sensibles. Aleshores, si ells veuen un alumne que té dificultats, automàticament, gairebé, sense que ningú li digui res, s'abocarà a ajudar aquest alumne que té dificultats. I val la pena potenciar aquestes relacions a vegades. Evitar la repetició mecànica, allò que dic. Si ja han après una cosa, no cal que siguem repetint i vinga, a veure si ho ha après bé, vinga, a veure si ho ha après bé. No, ja ho ha après. Fem altres coses que no hagin après. I potenciar el joc imaginatiu per tal de promoure aquestes habilitats que dèiem abans, socials, més afectives i més intel·lectuals. El joc imaginatiu seria una de les estratègies importants per promoure la relació entre els iguals, que a vegades és complexa, amb aquests alumnes, torno a repetir. Promoure el desenvolupament del pensament matemàtic. Són alumnes que són bons en matemàtiques normalment, és una de les matèries que més els agrada. Penseu que tenen un raonament bastant de problema-solució. I les mates són així, problema-solució. Aleshores, se'ls donen bé, les mates se'ls donen bé. I a més són superenriquidors per nosaltres, en el sentit que els hi planteges qualsevol problema i te'l resolen d'una manera bastant original. Després, afavorir les pràctiques artístiques individuals i col·lectives. És per tal d'estimular la seva creativitat, la seva intel·ligència emocional, la imaginació. Són alumnes bastant creatius i val la pena potenciar-lo, perquè és un dels seus punts forts també. Aplicar les TIC al procés d'aprenentatge. Això és una mica el que us comentava abans, per fer recerca. Fem servir les TIC per fer recerca d'informació sobre un determinat tema que ens motiva o que estem treballant. Podem accedir a diferents maneres de trobar aquesta informació. Els hi podem ensenyar o podem fer que ens ensenyin també a treballar en diferents programes informàtics, a compartir els coneixements i els treballs que ens han fet. Tot això, a mesura que els nens van creixent, es pot anar sent una miqueta més exigent i demanant més coses. Es pot demanar fins i tot, anem a crear un blog on tu puguis abocar tota aquesta informació que has anat trobant d'aquest tema concret i després un dia ho projectem a la classe i ho pots explicar.
els agrada molt ser autònoms en el seu aprenentatge. Moltes vegades, no, jo vull fer sol. Vale, respectem que ho facin sol, però ajudem a organitzar-se, perquè a vegades també és veritat que volen abastar moltes coses i no hi arriben. I aleshores es frustren. Reforçar el pensament divergent i la creativitat. Tornem a dir el mateix, potenciar l'originalitat, la fluïdesa, l'elaboració de propostes, buscar múltiples solucions als problemes que es plantegen, analitzar diferents punts de vista. És important també perquè moltes vegades tenen una baixa tolerància a la frustració perquè com que ho saben fer tot tan bé, doncs els costa acceptar que hi ha coses que no se'ls donen bé. I és important tenir en compte això, el fet que han d'acceptar diferents punts de vista, que poden estar equivocats o no, però que són vàlids, sempre que es puguin justificar. Pensar els avantatges i els inconvenients de les solucions d'una idea, qüestionar fets, tot això és important per ells i per nosaltres. Potenciar l'ús d'estratègies per treballar la creativitat, allò que dèiem, busquem una pregunta, una qüestió que a ells els interessa, que a ells els motiva i vinga, va, doncs busquem la solució. Problemes que siguin contextualitzats, és allò que dèiem abans, amb respostes que no es puguin trobar a la xarxa, que hagin de pensar. Per què? Perquè l'ús de les TICs està bé, és bé, però també han d'aprendre a solucionar aquests problemes d'altres maneres més creatives. Aleshores, si tu acostumes a un alumne a plantejar un problema, que et busqui la resposta a la xarxa i que te la copiï, al final s'acabarà avorrint perquè serà una tasca repetitiva i ja sabrà que tu li plantejaràs aquest problema perquè el busquis a la xarxa i ja tindrà 2 o 3 pàgines web superconegudes on sabrà que les pot trobar, amb la qual cosa no estem potenciant gaire. Per tant, hem de buscar coses que ells no puguin trobar a la xarxa, coses que ells hagin de pensar. Aprendre a tolerar l'ambigüitat, oferir situacions que siguin desafiants i que siguin intrigants, per triar diferents solucions, valorant els pros i els contres. Què passaria si triem fer aquest? O sigui, plantegem un problema i ell et dona la solució que ell creu adequada i tu li dius, vale, però què passaria si ho fessin d'una altra manera? I aleshores és quan els descol·loques. Els descol·loques i es queden com, ostres, aquesta persona ara m'està dient que hi ha una altra manera de fer les coses, Vale, ens hi posem, vinga. I què passaria si ho féssim així? I raonar-ho. Afavorir el desenvolupament d'estratègies per treballar la ment i programar activitats per afavorir el desenvolupament social dels alumnes. És molt important treballar amb aquests alumnes el sentiment de pertinença del grup. Arriba un moment que els alumnes, mica en mica, es van fent grans. I a mesura que es fan grans, el sentiment de pertinença a un grup és més important. Aleshores, amb aquests alumnes és molt important treballar-ho des de petits, perquè poden arribar a trobar-se aïllats, a trobar-se que no formen part de cap grup. I a mesura que es fan grans, la vida social i la vida en grup és molt important. Els alumnes que no aconsegueixen, entre cometes de nou, encaixar, es poden sentir molt sols i poden tenir problemes a nivell emocional importants, amb quadres depressius i amb patologies importants que caldria treballar abans. O sigui, és molt important treballar la cohesió de l'equip, és molt important treballar la importància que aquests alumnes se sentin part del grup. Això també ho hem comentat abans, evitar que desenvolupin el sentit de la perfecció exagerat. És que no és bo per ells. No és bo. I no és bo perquè se senten malament. I senten que quan no fan les coses bé, t'estan traint, t'estan fent mal. I no és així. Són ells, moltes vegades, no? Moltes vegades els pares no els demanen que siguin tan bons en tot, però ells mateixos es fan aquesta exigència, no? I com que tenen una baixa tolerància a la frustració, quan no obtenen el resultat obtingut, tenim un problema greu amb aquests alumnes. Promoure i desenvolupar l'autonomia en l'aprenentatge seria el que he comentat. Són alumnes que volen ser autònoms, que volen aprendre, que volen fer per ells mateixos. I són capaços. Només els hem de donar les eines. Crear a l'aula una atmosfera de respecte i comprensió, justament per això que dèiem abans, que aquests alumnes se sentin part d'aquest grup, se sentin importants,
sentin que la resta del grup compta amb ells, o sigui, és important. I ensenyar-los a planificar les seves tasques és una mica el que us comentava una mica abans, no? Quan us deia, són alumnes que ho volen fer tot. I a més, se'n surten, perquè és curiós. Tu dius, però com pot ser que facis totes aquestes coses? Se'n surten, sí. Però hi ha un moment que també s'agobien, perquè se'n volen sortir, ho volen fer tot perfecte i al final el dia té les hores que té. No té ni una més, ni per ells ni per nosaltres. I què passa? Que quan veuen que s'acosta el moment, que s'acaba el termini per fer una tasca que ells s'han compromès a fer i que volen fer perfecta, s'angoixen. Aleshores, cal que els ajudem a planificar, no? Objectius a curt termini, fem primer això, després fem l'altre i mica en mica. Són agraïts en aquest sentit. Al principi no, perquè ho volen fer ells sols, però després acaben veient que és millor que els ajudem una miqueta. La resposta educativa. Educació infantil. Ara ja sí que és educació infantil. Què podem fer com a resposta educativa per a aquests alumnes a l'educació infantil? Doncs promoure experiències d'aprenentatge relacionades amb els coneixements d'un mateix i dels altres. És important que es coneguin a ells, que coneguin a la resta i que es mimetitzen, o sigui, que formin part d'aquest grup. Afavorir situacions d'aprenentatge a través del joc, la interacció i l'expressió amb els iguals per promoure el desenvolupament de l'autoestima i l'autonomia. És molt important que aquests nens juguin, interactuïn amb els altres, perquè d'aquesta manera es fan més autònoms, que de fet també és una de les coses que, totes aquestes respostes educatives són aplicables a tot el grup classe, però per ells és important, més que res per la part més emocional d'autoestima, perquè d'aquesta manera se senten part del grup. Oferir-los oportunitats d'aprenentatge en les que hagin de detectar diferències, semblances i relació entre diferents aspectes que es treballen per poder classificar, quantificar, fer representacions i explicacions en funció del seu ritme d'aprenentatge i dels seus interessos. Què vull dir amb això? Que és molt important que ells tinguin l'oportunitat de crear experiències d'aprenentatge per ells, en què ells puguin, els agrada molt tenir les coses en ordre. Aleshores, com que les volen tenir en ordre, ells necessiten poder trobar en què s'assembla una cosa amb l'altra, en què es diferencien, fer relacions, diferents relacions. A vegades inclús sorprenen el tipus de relació que fan, perquè et fan unes associacions que dius, ostres, com has arribat a aquesta... I tu després ho penses i dius, ala, doncs és veritat, té raó, no? Ho pot classificar d'aquesta manera, té aquest punt en comú, té aquest punt de diferència i els hi va bé. Això sí, clar, tenint en compte el seu ritme d'aprenentatge, no li podem pedir peras al olmo i els seus interessos. Afavorir la motivació i la funcionalitat en l'aprenentatge del llenguatge escrit, evitant la repetició i l'aprenentatge mecànic, introduint la utilització de l'ordinador i altres dispositius electrònics per facilitar l'accés a l'escriptura. Això de dispositius electrònics és perquè moltes vegades, ja us he dit, no els agrada gaire escriure. I aleshores, com que no els agrada gaire escriure, doncs no s'hi posen gaire i poden tenir dificultats. Però el que sí que és important és que els motivem. Ensenyar llengua, i segur que tinc aquí algun profe que ho fa superbé, has de ser un profe que t'ho creguis molt i que siguis molt motivador per ensenyar la llengua d'una manera que no sigui repetitiva. Perquè al final els continguts són sempre els mateixos. Fem la part d'ortografia, fem la part de gramàtica, però al final sempre és el mateix. Fem la part de vocabulari. I què passa? Que aquests alumnes, una vegada els has explicat quan es posa B alta o B baixa, ho enganxen de seguida. Si continuem, és que acaben avorrint-se i acaben avorrint la llengua. Aleshores, per estalviar-nos d'això, doncs potser podem anar una mica més ràpid amb segons quins continguts i segons en quins altres plantejar activitats complementàries que els suposin un repte. Després, educació primària. Treballar la lectura a través de diferents recursos, potenciant la realització de diferents activitats i projectes amb un enfocament pràctic. Sobretot això, un enfocament pràctic, això és la clau. És important que el que estan fent tingui un objectiu clar i que tingui un sentit per ells, que sigui pràctic. Afavorir el desenvolupament de les diferents competències i habilitats. Diu, fer propostes d'aprenentatge a través de diferents textos en formats i suports diversos, com contes, llibres, revistes, diaris, cartells en paper. Quan més varietat hi hagi en la tipologia textual, millor. Perquè aquí ens podem trobar
com amb la resta d'alumnes que tenim dins l'aula. Alumnes que els va molt bé, per exemple, una notícia. Alumnes que els va molt bé un conte. Alumnes que els va molt bé un cartell. Per visualitzar, per trobar la informació important, en el cas d'aquests alumnes, per crear informació i per crear relacions entre un format i un altre. I referent a l'àmbit matemàtic, doncs són capaços de resoldre, torno al mateix, de resoldre problemes matemàtics de manera creativa i constructiva. És interessant cercar l'enfocament globalitzat de les diferents propostes per tal que puguin establir relacions entre els aprenentatges i la funcionalitat de les diferents àrees. Aquests alumnes volen aprendre, perquè volen aprendre, i són esponges, però també volen que allò que aprenen després els hi pugui ser útil. No volen perdre el temps aprenent coses que després no els seran útils per no res. Són molt crítics en aquest sentit. Aleshores, quan ens plantegem un problema matemàtic, els plantegem una activitat, és important que després ells puguin extrapolar aquest aprenentatge que han fet a l'aula a la seva vida diària. És molt important. I ells ho fan perquè ho necessiten. Necessiten saber que allò que tu els estàs explicant, que allò que estan fent i que els costa més o els costa menys, després serà útil per ells. Si no és útil, no nos sirve. Alguns recursos per aplicar dins l'aula a infantil. Escriure pictocontes, el típic, no? Imatge, paraula, imatge, paraula. Inventar històries amb dibuixos i paraules. Encarregar-se de la biblioteca de l'aula. Són alumnes metòdics, són alumnes bons a nivell visual i que de seguida reconeixen les lletres. Poden ajudar a encarregar-se de la biblioteca i, a més, ho poden fer molt bé, perquè a més els agradarà. I el que dèiem abans, ajudar els companys en tasques verbals. Moltes vegades sí que és veritat que hem de demanar ajuda a aquests alumnes, però moltes altres vegades no ens cal demanar ajuda. Ells, per si mateixos, ja diuen jo l'ajudo, són molt disposats. A vegades els has de dir, no l'ajudis, que ho faci ell, perquè a vegades ens interessa. I a primària, doncs escriure contes, faules, poesies, aquella tipologia textual. Laura, Mana! un moment, perdona, que te m'has adelantado. Abans de continuar en primària, que és que la Yolanda ens pregunta com podem saber si un infant de P4, diu, és precoç o només hi ha una estimulació per part de la família? Quines serien les característiques que destacaríem o els passos a tenir en compte? A P4, estem parlant que possiblement ens trobarem davant d'un infant que sigui precoç, com molt bé ha dit. La Yolanda m'has dit, Vanessa? Sí, sí. Vale, que no le cambie el nombre, que yo esas cosas las hago. Possiblement serà un alumne precoç. Aleshores, hem d'estar molt atents. Hem d'estar molt atents. A mi m'agrada molt, amb aquestes edats, observar la qualitat del llenguatge. Com parlen, com s'expliquen, l'estructura gramatical. Són alumnes que tenen un vocabulari que no toca, entre cometes, per la seva edat. Diuen paraules i saben perfectament què volen dir, com utilitzar-les i on utilitzar-les quan no toca aquestes coses. Són alumnes, a més, que després, per exemple, a l'hora del pati et trobes que se t'enganxa a la bata i et diu Yolanda, tinc una pregunta, escolta'm, això per què passa d'aquesta manera? I et fan unes preguntes que dius, ups, això no m'ho pregunta un nen de 8 anys, per dir-ho d'alguna manera, no? I sobretot amb això. Destaca molt també el que dèiem abans de l'àmbit matemàtic. Però jo em centraria sobretot en l'àmbit més de discurs, del discurs que fa aquest alumne, de com pregunta, com diu les coses. De seguida, quan fas una pregunta a P4, a veure, què agafaries per posar un cargol, un tornillo, no? I aquest nen t'aixeca la mà de seguida i et diu un destornillador. Dius, ostres, a P4. Però sobretot també és el tipus de preguntes que et pot arribar a fer. I que moltes vegades són aquests alumnes que els has de dir, vés-te'n a jugar amb els altres. Vés-te'n a jugar una miqueta amb els altres. Perquè si no, es quedarien tot el pati enganxats a la teva bata fent-te preguntes perquè tu els estàs donant aquesta resposta que ells necessiten. Els alumnes que, malgrat es veuen així avispadillos, però és perquè hi ha una sobreestimulació a casa, que a vegades això passa, són alumnes que quan arriben a l'escola, sí, destaquen a l'hora de fer les feines perquè estan sobreestimulats, però després aquestes inquietuds més a nivell personal no les mostren. No sé si m'explico. Són alumnes que
a nivell curricular et destacaran molt, però després no s'aniran a l'hora del pati, per exemple, a parlar amb tu, s'aniran a jugar amb els seus companys perquè els hi ve més de gust i perquè en aquest moment, entre cometes, són lliures, no? Són alumnes que a nivell d'inquietuds personals no destaquen tant i no demanen tant. En canvi, els alumnes que sí que apunten unes altres capacitats busquen la informació per ells, perquè la necessiten ells i la volen ells. I fins i tot a vegades te la porten. Diuen, mira, te'n recordes allò que vam parlar l'altre dia? Doncs ho he trobat. No sé si m'explico. ¿Tenemos feedback, Vanessa? Laura, sí, mira, parlo, que així ens acabem abans. No, sí, la veritat és que m'has donat molt bones referències i m'he fet bastant a la idea del que és el nano, perquè té un llenguatge molt ric des de P3. Quan parlàvem dels colors, ella et deia, este es el azul celeste. Vull dir que, saps? I, clar, hi ha coses que ens criden molt l'atenció com aquesta o, per exemple, a nivell matemàtic també és capaç de fer-te 3 més 3 i comença ell a fer-t'ho mentalment, sense els dits, 6. Vull dir, hi ha coses que ens estan destacant. Després sí que és veritat que a l'hora del pati ell li agrada jugar amb els seus companys, però sí que té aquesta necessitat de preguntar, no potser tant a l'estona de l'esbarjo, però sí dins de l'estona d'alguna explicació que fas a la classe o alguna cosa, ell sempre està molt atent. Vull dir, que sabem que per part de la família sí que és un nano que està molt ben estimulat, sí que és un nano que en el centre on jo treballo el nivell és molt baixet perquè tenim molt alumnat d'immigració i això, i també destaca en referència del grup classe, però d'alguna manera també m'has donat una mica més d'idea. O sigui que bé, gràcies. Vale, me n'alegro. Vale. Continua, Vanessa? Sí. Per lligar-ho amb el comentari d'abans, la Carmen ens diu, lligat a la pregunta que feia la Yolanda, en ocasions és la família qui ha fet els deures i arriba amb un diagnòstic realitzat per centres psicològics per confirmar les sospites de la família. Esto generaría un gran debate, Carmen. A veure, jo no soc qui, com diu la Vanessa, podríem fer un debat i podríem estar moltes hores amb això, Jo no soc qui per dubtar de la professionalitat d'una persona. Aleshores, no dubtaria. Però sí que tindria en compte, més que el diagnòstic, més que l'etiqueta que comentàvem abans, les necessitats reals d'aquest alumne. Si aquesta família ens porta un informe d'un centre privat que ens diu que aquest alumne té altres capacitats, bien, em sembla bé, ho tinc en compte, però jo vaig a mirar quines necessitats reals em presenta aquest alumne dins l'aula. Aquest alumne dins l'aula té necessitats de que modifiquem la metodologia d'aprenentatge, que canviem continguts, que ampliem continguts, sí o no? Aquest alumne dins l'aula està ben relacionat amb els altres? Aquest alumne fora de l'escola fa activitats extraescolars amb les que es relacioni amb altres alumnes? O sigui, és el que dèiem una mica. No ens hi podem quedar només amb una... Perquè jo he vist informes que dius, ostres, han tingut en compte tots els aspectes de l'alumne, totes les vessants, i també veus informes que potser es queden més amb la part intel·lectual, que realment fa anys, quan es va començar a mirar el tema de les altres capacitats, quan estàvem en auge, sí que és veritat que amb un CIAL ja estava, ja no ens calia res més. Però mica en mica ens anem adonant que realment calen moltes altres coses. Aleshores, a mi, un diagnòstic d'un centre privat, bien, me'l quedo, me'l guardo i me'l faig meu, no? Però mirem a veure si realment aquest alumne té necessitats. Hi ha alumnes, com alumnes amb TDA, com alumnes amb TEA del funcionament, que no requereixen, segons com, d'uns suports addicionals, no? Amb unes mesures universals, doncs ja poden anar fent. Bé, doncs amb això passa el mateix en aquest sentit. Que aquest alumne requereix d'unes necessitats, doncs ens el mirem i mirem a veure què necessita aquest alumne de manera individualitzada i personalitzada. Que aquest alumne no ho necessita? Doncs potser en comptes d'unes altres capacitats, perquè penseu que hem dit que dintre de les altres capacitats fins als 12-13 anys encara podem estar parlant de precocitat i estem en un àmbit, en un seminari d'inclusió de primària, que aquests alumnes encara no han arribat a la seva maduració de la capacitat cognitiva. Per tant, encara podríem estar fins i tot parlant de precocitat.
Vale? Jo no discutiria el diagnòstic, però tampoc m'hi ficaria gaire si l'alumne no requereix d'uns suports més addicionals o més intensius. Vale? Però això ja és la Laura, que pensa així. Vale? Gràcies. A tu. A nivell d'educació primària, doncs això que deia, escriure contes, faules, poesies, vale? Moltes vegades en comptes d'escriure, el que passa que estem parlant de l'àmbit lingüístic, en comptes d'escriure un conte, una faula, una auca. Fem una auca amb dibuixos i coses d'aquestes que els agrada. Són molt creatius i a vegades els dona superbé dibuixar. Jo he vist dibuixos que dius, ostres, quin nivell de detall. Doncs val la pena, perquè potser escriure un conte se'ls fa feixuc, en canvi, fer una auca li agrada. Doncs vale, doncs fem això. O un còmic, que també se'ls dona bé. Fer treballs d'obres de literatura universal senzilles, allò que deia aquell noi de la samarreta que era vermella, que comentava, sí, hem fet la teatralització i tocàvem els instruments del Barbero de Sevilla. Doncs coses d'aquest tema, d'aquest sentit, representacions d'obres de teatre també els agrada molt. Transformar contes en obra de teatre i fer la representació i després idear discursos, entreteniment, etc. Discursos d'entreteniment poden ser activitats d'entreteniment d'aquestes que a vegades fem quan fem educació emocional en algunes aules, fem participar els alumnes i diem prepara't una activitat per compartir amb els teus companys. Doncs tipus d'aquestes activitats que se'ls pot plantejar de fer. I després tinc aquí, dic ara no funciona, exemples d'activitats concretes per a alumnes amb altes capacitats. Hi ha el programa aquest per a l'atenció educativa de l'alumnado con altas capacidades intelectuales de Canàries, que és un programa d'enriquiment extracurricular. I hi ha tot d'exemples amb activitats concretes per a alumnes amb altes capacitats. Jo també he provat els links, heu de fer aquí, no sé si ara si me voy d'aquí, veieu la meva pantalla ara? No. Sí, sí. No, però... Ah, tu pantalla la vemos, sí. Sí, però veis el... En els exemples... Vale, veis la presentació, vale. Doncs això, funciona. Mira, veus? Jo ara m'hi poso... Ara sí, no? Veus el programa d'innovació. Són 200 pàgines. No hace falta que os las veáis todas, no? Però sí que és veritat que si aneu a l'índex... Espera't, a veure si... Aquí. Veus? Actividades de l'àrea d'ajuste socioemocional. Hi ha unes quantes activitats. Actividades de l'àrea de creativitat lingüística. Està per àrees, vale? Aleshores, potser alguna us pot servir, de diferents àmbits, triant. Ostres, tinc un alumne, per exemple, que destaca molt a mates. Doncs vinga, va, me voy aquí i tinc idees i les podem fer nostres, les podem modificar, en funció de les nostres necessitats. Després aquí, a veure si puc fer això també. Espera, ja sé la bomba. Sí, aquí, he canviat la pantalla, sí? Es veu un bloc? Es veu descarga de materials en enriquecimiento curricular, sí? Sí, doncs aquí el mateix, i aquí el tenim per cursos també, Esos materiales son para uso exclusivo en los centros educativos, però també són per a alumnes amb altes capacitats intel·lectuals. Si cliquem, per exemple, a primària, espera que se m'ha obert una pestanya nova, ara, tenim conocimiento del medio, llengua i matemàtiques. Amb la qual cosa, aquí tenim tots uns exemples d'activitats per àmbits que ens poden servir per a aquest alumnat. I després aquí, a veure si aquesta també... A veure si se m'obre. Mira, ens aixeca el demà l'Ester, mentre que vas dient això. Está funcionando todo. Espera, que estoy emocionada, Vanessa, que me funciona todo. Estoy emocionada. I després tenim aquest també de propostes didàctiques. Aquest va per cicles primer i segon de primària, tercer i quart de primària, cinquè i sisè de primària. Perdón, vuelvo aquí, Dime, Vanessa. No, Esther, endavant. No escolto. Disculpeu, ha estat un error, Ah, vale. Vale. Vale, cap problema.
seguim, endavant. No, ya está, ¿eh? Y aquí ya, pues, no me hace ni caso. ¿Ves? Ya decía yo que funcionaba todo muy bien. A ver, aquí. ¿Vale? Aquí teniu els exemples aquests que us comentava i les referències, això que us comentava. ¿vale? Teniu, hi ha molts cursos d'altres capacitats. ¿vale? Jo us encoratjo, us engresco. Si us interessa el tema, hi ha cursos. Hi ha un, per exemple, que fa la Fundació Vincles, que està molt bé. Jo n'he tret molt material d'aquí. ¿vale? Està molt bé, és molt pràctic. I això a vegades és el que ens interessa, no? Perquè al final tota la resta, la normativa relacionada, la sabem, la tenim. ¿vale? I després la guia del departament, que també la coneixem. ¿vale? Però jo, si algú està interessat, pues, us encoratjo a fer algun curs, perquè és interessant. I fins aquí. No sé si vamos bien de tiempo. ¿Vamos bien, Vanessa? Fenomenal, fenomenal. Te ha ganado el jamón. Venga, va. 5 jotas, por favor. Hombre, a ver. Iba a ser Guijuelo, però 5 jotes. Re, a veure. Tenim la matxacada de l'Ester Ejido. Pot ser,Ester?Ester Ejido... Pot ser,Ester? No. L'Ester Guirao no, eh? No, l'Ester ha dit que era un error. No soy yo. No. Vale, pues nada. Vale, tal com us he anat escrivint en els comentaris, la Laura ha creat un Canva, vale? Veiem que el format era una mica més actual que el PowerPoint. No sé si algú també ha utilitzat el Canva. Us engresco que ho feu, doncs, perquè és molt interactiu i molt viu i ajuda una mica també a tot el tema expositiu. Us el compartirem, com que estan linkats a tota la mena d'enllaços, decrets, los decretos... Está bien tenerlos, es bien, pero es mejor la part d'exemples i de coses que ens donin una mica més de suquillo, perquè el decret, el paper lo aguanta todo, però esto no lo he dicho yo. Llavors, res, crec que és el moment de si teniu algun comentari, un prec, antes de irnos. Vale, les damos miedo. Es Total. igual, que no me hagáis preguntas que a lo mejor no las sé contestar y hasta No, y hay gent d'aquí que ens coneix. Sí. Hablar, la gente que nos conoce. No faig broma. Venga, vas, ya, tú. Sí, a dedo, venga. Aquí te conozco. Bueno, res, creiem que per començar... Mira, ves, la Blanca nos conoce. Està molt interessant, molt bé, Blanca. Bueno, crec que és una aproximació que al final és una píndola formativa, informativa de 80 minuts, que intentem condensar-ho tot, intentem que sigui pràctic, però no ens podem oblidar d'una part teòrica o més general per poder justificar una mica tot el treball que fem i que feu també, perquè atenem molt per sota, el tenim al gruix important i en tenim a dalt. Llavors, treballar a internivells no és senzill i és una feina que vosaltres al dia a dia ja sabeu com estamos y cómo lo tenemos esto entre manos. Doncs res, no sé, gràcies, ha estat un bon resum i una visió de les altres capacitats que sempre queden com més oblidades, sí, tota la raó, Yolanda. Pues, sin más, os diríamos adiós. Bon equilibri, la Carmen, bon equilibri entre teoria i part més pràctica. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. La veritat és que jo sí que m'agradaria dir-vos que hemos rozado el 85% de la participación y això pues, us ho hem d'agrair y como mínimo las pocas expectativas que teníais que s'hayan un poco cumplido. Vale, llavors, a partir d'aquí, què farem? Recollirem el Canva, us el compartiré, vale? I ja sabeu que si teniu alguna pregunta o alguna cosa, doncs, com que teniu el meu correu, doncs, tampoc, vale? Que luego
tengo ahí una bústia, doncs en parlem, vale? I ja sabeu que estem a l'abast vostre tot el que podem i pel que necessiteu aquí estem, vale? D'aquí a 2 setmanes nos vemos les cares, d'acord? Gràcies a totes. Cuideu-vos. Moltíssimes gràcies a totes. A vosaltres. Adéu, guapes. Adéu. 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 Gràcies, adéu. Vosaltres. Adéu, bona tarda a tothom. Gràcies. Adéu, bona tarda. Adéu, gràcies. Adéu. Mira, me da pena. Adéu a tothom. Adéu, cuideu-vos. Adéu. Adéu, bona tarda. Fins demà. Bona tarda. Gràcies, Elisa. Fins aviat, noies. Adéu. Rosa cuelga. Adéu. Adéu, fins aviat. M'adono que he tingut el visor tancat i no em veia i m'estranyava i fins ara no he sabut obrir. Vinga. Fins la propera. Adéu. Gràcies. Qui tenim per aquí? No sé, l'Estere Giro. No sé com és. Bueno, res. Pangem. Ya puedes dejar de grabar. Sí, eso sí. Hace rato, espérate. Atura la grabació, atura-la. Atura-la.